Bon dia, nois. Avui a català ens toca fer la part de competència lectora. En aquest cas és la pàgina 43, vale? Aquí és l'inici. És una lectura totalment diferent, perquè clar, si nosaltres encara no hem obert el llibre, si parlem de lectura, us esteu imaginant doncs una història, o una novel·la, un tros d'un conte redactat. Però no, avui no hem de fer res d'això. Avui el que toca és treballar una altra manera de fer lectura, que és la interpretació. Per això, en el llibre, avui teniu unes imatges, ¿vale? Us he dit que comenceu per als exercicis de la pàgina 45, que són els que s'han de fer... O sigui, que comenceu no, que us mireu molt bé les imatges i feu els exercicis de la pàgina 45. Però, per fer una bona lectura, és interessant que aneu llegint les preguntes d'abans de començar i les que surten després de la lectura. Encara que no les hagueu d'escriure en el llibre, a la llibreta, perdó, sí que és important que li doneu voltes perquè forma part de la lectura o de la interpretació d'una imatge. Llavors, què hem de fer? Mirar la imatge i llegir-nos el títol? No, això no és una lectura. Això és llegir el pintor i el títol, però això no és analitzar o interpretar una imatge. El que us demanaran en les preguntes posteriors és que mireu la imatge i intenteu pensar què us transmet. Vale? La primera és el crit, d'Edvard Munch. És molt famosa, aquesta obra a mi és de les que més m'agraden pel que transmet. Però és veritat, o sigui, que no pel que transmet, perquè m'agrada molt més les que transmeten alegria, no? Però vull dir que és molt fàcil veure què s'està transmetent en aquesta imatge. Vale? Si vosaltres després busqueu el títol d'aquestes obres per internet, veureu que totes tenen un significat, res es fa per fer. Llavors, aquí el que és interessant és que vosaltres intenteu endinsar-vos en aquesta imatge i penseu què us transmet. Què pot simbolitzar per vosaltres? Què pot haver significat això a la vida de l'autor? Una vegada fet aquest pas de pensar i d'intentar interpretar què volia dir aquest autor en aquest moment, sí que podem anar a investigar i a xafardejar per internet a veure què passava. Aquest és molt interessant i està claríssim el que li havia passat en el moment que va pintar això. Està clar que un bon moment no passava, perquè alegria no transmet enlloc. Què és el que ens donen pistes? Quin tipus de colors utilitzes? Les expressions de les cares, sí hi ha cares, en aquest cas sí. Si és molt clara o és molt difusa. Tot això ens dona idees. En plan, pot ser un quadre que transmet una emoció positiva o negativa. Què pot haver-li passat? Quan transmet felicitat ens poden venir milers de coses al cap. Quan és negatiu, segons la negativitat que transmeti aquest quadre, ens vindran al cap unes coses o unes altres, no? A mi en aquest cas, i ja us dono una pista perquè me'l conec, és que ha passat una etapa de la seva vida una mica greu. Li han passat moltes coses molt dolentes que ningú voldria que li passessin. I està claríssim que tot aquest sentiment que ell tenia ho va transmetre en el quadre. Doncs això és la interpretació d'un quadre. Per exemple, el de baix, dona i ocell, Joan Miró. Doncs anem a mirar colors vius, colors apagats. Què pot transmetre? Qui era Joan Miró? Què volia interpretar ell amb les seves obres? I això és la interpretació d'una imatge. Hi ha coses que no les sabem, però aquí l'error a equivocar-nos està bé, perquè al final és un espai lliure d'interpretació. Tothom pot interpretar allò que vulgui. No vol dir que estigui malament perquè no sigui el que l'autor o el pintor en aquest cas volgués transmetre. No està malament perquè la interpretació és lliure i la creativitat i les experiències de cadascun de vosaltres us faran pensar unes coses o unes altres. Però sí que és interessant després poder comparar-lo amb la realitat de l'autor per veure si realment ens estàvem equivocant o no. Llavors, quan anem a la pàgina 44 encara hi ha més imatges. El mateix. Són colors foscos, són colors clars, transmet tristesa, transmet alegria. Què li pot haver passat? Què és el que vol transmetre l'autor amb aquestes obres? I llavors feu, després de la lectura. Coneixes o havies vist abans alguna de les obres que apareixen en aquestes pàgines? Quina t'ha cridat més l'atenció? Per què? Doncs sí que és important que ho mireu, que ho penseu. D'acord?
Llavors, després passem a la pàgina 45, que aquí hi ha unes preguntes. S'havia de fer la 1, la 2 i la 3. L'autor d'una de les obres anteriors va explicar d'on havia sorgit la seva creació amb aquestes paraules. Anava caminant amb 2 amics pel passeig. El sol es ponia, el cel es tornava de cop i volta vermell. Jo em vaig aturar. Cansat, em vaig recolzar en una barana, damunt de la ciutat i el fiord blau fos que no eren sinó sang i llengües de foc. Els meus amics continuaven la seva marxa i jo restava aturat al mateix lloc tremolant de por i sentia que un udol infinit penetrava tota la natura. De quina obra pot fer referència de les que hem vist anteriorment? Penseu-lo. Quina sensació et produeix el quadradet vermunys? Explica breument les emocions que et provoca. Doncs això, si heu fet aquella part prèviament de què et feia sentir, què podia simbolitzar, doncs aquí tindreu fàcil la resposta. Compara la victòria de Samotràcia amb dona i ocell. Quines semblances i quines diferències hi observes? Procura anar més enllà de les característiques més evidents. Això vol dir que a més de les característiques, després és color vermell i això és blau, intenteu anar més enllà, interpreteu aquella imatge. Què pot semblar una, què ens pot semblar l'altra, què ens transmet una, què ens transmet l'altra. D'acord? Això és anar més enllà. Anar més enllà del que es veu, sinó del que nosaltres podem interpretar. Anar més enllà és interpretar. Dir el que veiem òbviament, és una cosa que tindrem tots en comú, no? Doncs quins colors, si és gran, si és petita, sí? Quan passem a la part més subjectiva, doncs què em transmet allò, què pot simbolitzar, què pot representar, allò ja és anar més enllà, d'acord? I per últim és l'exercici 8. L'exercici 8 diu: observa aquestes 2 escultures de Fernando Botero. Què tenen en comú amb el gat? Pensa en l'estil, la forma, el que representen, etc. I es posa-ho. Nosaltres, en el projecte que hem acabat ara, vau fer una descripció del monument a la tasca 1. Doncs aneu a aquella fitxa, que teniu les parts d'una descripció. I a partir d'aquestes parts feu la vostra descripció de les figures que us estan demanant. Ho comptarem com a expressió escrita. Per tant, és molt important que tinguem clares les pautes que es segueix en una descripció per fer-la correctament, seguint una estructura, una molt bona presentació, vigileu l'ortografia i sobretot d'aquelles paraules que s'escriuen amb normes que hem treballat en aquest curs, d'acord? Segur que ho feu superbé. Mínim 100 paraules i podeu buscar per internet informació per poder fer-la correctament, d'acord? Una vegada entregat tot això, qui vulgui, és opcional, pot fer una gravació sobre les preguntes de la pàgina 43 i 44, les d'abans de començar i després de començar. Ja ho sé que si és lliure, molts decidireu no fer-ho, però l'expressió oral també és important i podria ser el repte d'aquesta setmana. Intentar gravar-nos interpretant un d'aquests quadres. Us animo a fer-ho, comptarà com a nota i ho valorarem molt positivament, d'acord? Segur que ho feu molt bé. Adeu, nois, que vagi molt bé.